El Servei d'Informació i Atenció a les Dones de les Franqueses va atendre durant el 2022 a 150 dones. Una atenció de primera acollida, suport psicològic o jurídic davant de situacions de violència masclista. Ara el pla seguint aquests casos es detalla en el primer protocol contra les violències masclistes i LGTBI-fòbiques de les franqueses. Un instrument que vol donar eines al personal dels serveis públics per prevenir, detectar i actuar en cas que es manifesti aquest tipus de violència. És un protocol que el que pretén és la prevenció, la detecció, l'atenció, la recuperació, la intervenció i la reparació i la coordinació també en tots els casos de violències masclistes i LGTBI-fòbiques del municipi. Estem des de l'àrea molt satisfetes perquè alhora també és un protocol que hem presentat als membres de l'oposició de tot el consistori i ha tingut una bona rebuda per part de tots els membres de l'oposició, per tant, compta amb el recolzament de tots els representants que tenim a l'Ajuntament. El document s'ha treballat de forma consensuada al llarg d'un any, també de forma transversal. L'objectiu és crear un circuit d'actuació en què cada agent implicat pugui saber què cal fer i qui té les competències per fer-ho. Tant a nivell municipal com supramunicipal, perquè també ha intervengut el Col·legi de l'Advocacia de Granollers, els caps sanitaris de les franqueses, Mossos d'Esquadra també ha intervingut i les entitats feministes del municipi que tenen intervenció directament amb dona, com som SOS Dona i també l'Associació Mirall Feminisme d'Acció Social. Ara una comissió s'encarregarà de fer el seguiment i l'avaluació dels casos en què s'estigui actuant, així com del protocol en general, amb l'objectiu de revisar-lo i actualitzar-lo si és necessari. Mentrestant, l'Ajuntament treballa en l'elaboració del primer Pla d'Igualtat i Diversitat Afectivo-Sexual i de Gènere i en el primer protocol d'abordatge de violències en espais públics i oci.